Avui anem a contar... Un moment. Cling, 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 cling. Altra volta el cling, cling, cling. Tira. Avui anem a contar-vos una història fantàstica titulada El príncep Cranc. Tot va començar en este poblet de pescadors de la Marina Baixa. Un bon dia, Vicent, un pobre pescador... I tan pobre, com no enganxa alguna cosa a les xarxes, no sé què donaré de menjar a la meua família. Però eixe dia Vicent tenia la sort de cara. Sí, en ve de cara, però se'n va de cul, s'ha voldite. Redeu, com pesa, ça? Segur que s'ha enganxat en alguna roca. A veure què serà. Fotre quin fardell. A veure què agafa d'ací. Veieu com sí que ha tingut sort? Per les barbes de Neptú! Això què és? Colliulos, quin pop! Recontra, quin cranc! Això deu de pesar un quintar! Mal figa que no puc arribar a la vora. Vicent, i què penses fer amb aquests dos fenòmens? No ho sé, perquè això al mercat no ho voldrà ningú, deu estar més dur que una pedra. Porta-li-ho a la reina. Diuen que li agraden les coses extraordinàries. Sí, bona idea! Segur que m'ho paga a bon preu. Mare de Déu del Carme, que venen a per mi! Vaig a fer-me d'or. I Vicent, carregat amb aquella descomunal mariscada, va demanar audiència a la reina. Un pescador carregat amb una descomunal mariscada demana audiència a la reina. Què passa? Majestat. Digue. Majestat, així li porta una cosa que no haurà vist mai i que donarà fama al seu regne. Vejam què portes. Mire. Colliules, quin pol! Recontra, quin cranc! Això deu pesar un quintar! Mira, el mateix que vaig dir jo. Filla meua, vine! Oh, mira quina cosa més extraordinària! Quina cosa més extraordinària! Ai, mare del Carme, que venen a per mi! Oh! Mira, el mateix que vaig fer jo. No maltractes els animals, també tenen sentiments! Al pol, si no li ha res, no hi ha qui se'l menja. I tu qui El eres? pescador. I què vols que faci amb això? Però a vostè no li agradaven les coses extraordinàries? Extraordinàries sí, però això no aprofita per a res. Emporta-te'l! No, mare, quedem-nos-els, jo els cuidaré. Penseu bé, majestat, això podria ser una atracció d'interès turístic internacional. Ja està bé! Però per què tant d'odi si estan patint? Mira quins ullets fa. Ai, pobrets, jo els cuidaré, me'ls emportaré al meu estany. I la reina, que tenia la filla molt consentida. D'acord, no puc negar-te res. Pescador, pren una bossa d'or. Dona, amb una bossa d'or només puc donar-li el pol. Ui, que espavilat. Han arribat junts i no tenim dret a separar-los. D'acord. Una altra bossa d'or pel cranc i vés-te'n ja que em trauràs la sang. Adéu! Ui, la sort no se n'ha anat de cul, S'ha dit. Gràcies, mare. Anem. I la nostra princesa, una gran defensora dels animals, se'ls van dur al seu estanc. Molt bé, així estareu de categoria. Adeu. Adéu, gràcies. Parleu! He sentit com em donàveu les gràcies. Jo he sentit com em donàveu les gràcies. M'heu donat les gràcies! No? Molt bé. Moltes gràcies. De res. Marinat! Vos he pillat. Sí que parleu. Clar que parlem. Si en realitat són persones. Ningú ho diria perquè sou clavadets a un polv i a un cranc. Però és que estem encantats.
Encantat. Sí, princesa, una cruel fada marina que li diuen Concha Corall ens ha convertit en això que veus. Quina història més increïble. Els tenia esclavitzats. Esclavitzats? Eixa fada de ser terrible. Sí, terrible, però nosaltres vam poder escapar dels seus dominis. Molt bé. El pescador ens va replegar. I de tant de calbot estem baldats. Per això no volíem parlar, princesa. I jo com podria ajudar-vos? No ho sé, la veritat és que no sabem com lliurar-nos d'este encanteri. No ho sé! Alguna cosa tira de mi cap al fons! Això és impossible! És una força brutal. No! Crec que és Concha Corral! Cranc, aguanta! Total, que els nostres protagonistes no havien pogut escapar del poder maligne de Concha Coral, però el polp i la princesa no es van quedar parats. Ah, no? No, sense pensar-s'ho dues voltes, la princesa es va llançar de cap a Cranc, salvar el aguanta, cranc. que anem a salvar-te! Sí, anem a per tu. I van entrar un passadís que hi havia al fons de l'estanc, però no havia desaparegut el pobre cranc. Anem per així, princesa. Crec que se m'acaba l'aire! Ei, però si puc parlar! I també respirar baix l'aigua! Segur que tens un do especial. Cada vegada estic més segur que tu ens desencantaràs. Cranc, aguanta! Al fons veig una llum! Anem ràpid! Sí, anem cap a la llum. Anem. Em sembla que ja hem arribat als dominis de la maligna Concha Coral. Princesa, tinc por. Calla, que ens descobrirà. I lleva'm el tentacle de damunt, polp. Que eres un polp. ¿Pensaves que podías librarte de mí? ¡De mí! La gran Concha Coral, la fada més poderosa de tots els mars, rius i pantans! Inútil! On pensàveu anar? Tu i el teu amic, eixe Pol. Després m'encarregaré d'ell. Estos són els meus dominis i tu seràs el meu esclau per sempre! Sí! Jo el teu esclau? Això mai! Mai? Mai! Com que mai? Ara mateix em faràs el dinar, netejaràs la cova i faràs tot el que jo t'ordene. Sí! No, perquè ja sóc un príncep i una bruixa com tu no em donarà mai ordres. Un príncep és de veres i molt ben plantat per ser. Però no vas voler casar-te amb mi, una fada tan divina. I ara, mira en què t'he convertit, en un cranc, i sempre aniràs cap arrere. Sí! Inútil! Sí, jo seré un cranc, però almenys el meu poble està lliure de la teua tirania. I Luke, això és el que tu et creus. Amb el poder del meu caragol màgic, esta mateixa nit, convertiré el teu poble en una gran mariscada. No! Ton pare, el rei, serà un gran bou de mar. Deixa! Ta mare, una suculenta llagosta. No, mare, El teu exèrcit serà un exèrcit de gambes. I els teus súbdits, musclos i tellines. Això no ho aconseguiràs mai, perquè abans destruiré este maleït caragol. Borinot! Ai, no es trenca. Clar que no! Només es pot destruir fent-lo sonar. Sí? Sí! Arra, borràs! Bufa, sí! Prova i bufa! No sona res! Només hi ha una persona al món amb un do especial que el pot fer sonar. Qui és? Però això no passarà mai, entens? I ara, calla i neteja la cova. I mentre jo prepararé l'encanteri d'esta nit, la meua gran
Obra mestra, sí! I mentre la bruixa feia els seus encanteris, el polp i la princesa van aprofitar per eixir del seu amagatall. Ara és la nostra, Polp. Anem. Anem. Ai, m'agrada la reina. Ei, Cranc! Però què feu així? Venim a per tu. Anem. Mira, Amagueu-se. reina, mira que poc em costa convertir-te en llagosta. Bruixa! Calla! I ara per el rei, sí, el rei. No puc anar, estic encadenat. Cap animal hauria d'estar encadenat. Oh! Que valenta. Segur que tens un do especial. Ai, sí, mira! Amagueu-se. I tu, rei, ja n'hi ha prou. Convertix-te en un bou, ei! Deixa la meva família en pau! Calla! I ara pel teu exèrcit, sí! Apa! Vinga, ràpid, fugint! Anem, esperreu! El caragol! Mira, mira, què passa? Res, estava jo Deixa-ho! netejant. I no toques res! I escolta, vaig a fer un musical. Samba, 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 fes-te una gamba. Pel teu exèrcit, t'agrada? Que original! Ai, que bonic, calla. Ara voy. Anem, Sí. corre. Ai, este també, este és boníssim, mira. Escolta, Cranc, el caragol, maleït sigues. T'agafaré, Cranquet, sí! Era sí, ràpid! Que valenta. Vinga, afanyem-nos! Que ve Conxa xafant-nos les pinces! No! Fugim d'ací! No! Cranc, príncep Cranc, torna'm el caragol o et bulliré en un perol! Iscam, ràpid! Polp, aguanta'm el caragol! Tranquil·la, princesa. Majestat, aguanta el que vaig eixir. Molt bé, hem de destruir este maleït caragol abans que arribi Conxa Corral. Què li passa? Que res, que ja la tenim així. Ajuda, Polp! Polp, agafa'l, fes-lo sonar, fes-lo sonar. Dóna'm el caragol màgic! Passa-me-la! Passeu-me-la! Així, estic desmarcada! Escolta, escolta! Bruixa, bruixa! Insectes! Princesa, fes-lo sonar, fes-lo sonar. I la princesa, al fer sonar aquell caragol, va fer desaparèixer a la cruel fada marina. Ho hem aconseguit! Però els seus amics també havien desaparegut. Cranc! Polp! Iscau, que ja sou lliures! Polp? Cranc! On esteu? Oh, no! També els he destruït. Jure que mai més tornaré a menjar marisc. Princesa, no plores! Estem ací. Cranc! Esteu vius! Però vosaltres... Vosaltres sou... Sí, princesa, jo sóc Roderic, príncep de Crancòvia. I este és el meu amic i conseller Pompeu Palpó. Un poc palpós sí que sí. Oh, princesa, i tu ens has desencantat. Sabia que tenies un do especial. L'únic do que tinc és el meu amor pels animals. Un moment! Si vosaltres heu tornat al vostre estat natural, què ha passat amb Conxa Coral? Estic ací, maleïts! Ja veureu quan recupere el meu poder! Mira, princesa. Però què vol dir tant de quiricai? la reina. Nena, on estaves? Oh, filla meua, no em presentes els teus amics? Sí, són el Polp i el... vull dir, són uns amics que acaben d'arribar d'un viatge molt llarg. En realitat són el príncep de Crancòvia Als seus peus. i el seu conseller. Majestat?
Oh, molt bé. Els amics de la meua filla també són els meus amics. I ara, per a celebrar-ho, mos convide a tots a una gran mariscada. Marisc? I conte contat, ja s'ha acabat. I jo